La Fundació Animalista FADA ha anunciat en un comunicat la mort de l'elefanta Dumba, una vella coneguda a la població de Caldes de Montbui. I és que en els últims anys la seva captivitat havia generat molta polèmica. La Dumba va viure durant un bon temps en uns terrenys de la Vila Termal, unes instal·lacions que les entitats animalistes consideraven il·legals. La Fundació FADA assegura que durant pràcticament tota la seva vida la Dumba va ser utilitzada per treballar en circs i rodatges de tot el món. Quan no estava actuant, expliquen, era mantinguda en soledat a Caldes de Montbui. La seva última llar ha estat l'Elefantenhof, un centre alemany que manté en captivitat i realitza espectacles amb elefants, lleons marins i més espècies animals. L'elefanta va ser capturada de l'estat salvatge quan encara no havia fet els 50 anys. Des de la Fundació Animalista es van interposar denúncies i van sol·licitar el decomís de l'animal des que es van assabentar del seu cas. El 2014, la Direcció General del Medi Natural va dictaminar la implementació d'unes mesures per millorar la seguretat del seu tancat i del benestar de la Dumba. La família Kladaski, propietària de la Dumba, disposava de 6 mesos per implementar aquestes mesures que, segons FADA, mai es van arribar a complir.